Jornada de moviments de Mercato a Sabadell. El club ha anunciat avui l'acord per rescindir el contracte de Jacobo González. L'extrem madrileny militarà al Futbol Club Andorra la temporada vinent. Pel que fa a les altes, el centre d'esports ha anunciat aquesta tarda la incorporació de Juan Delgado, procedent de l'Ibiza Islas Pitiusas. El davanter va anotar 17 dianes la temporada passada a la segona ref, un jugador que Gabri coneix bé del seu pas per l'Olot. També és notícia avui la renovació de l'extrem sabadellenc David Estals, que signa per una temporada més. Jugador de la casa que va arribar a l'Olímpia com a infantil i que complirà la seva tercera temporada amb el primer equip. Precisament Estals ha estat un dels protagonistes durant la presentació de la nova equipació. El sabadellenc ha aprofitat per celebrar la renovació i assegura que té ganes de tornar després d'una etapa marcada per les lesions. Sí, muy contento. Ha sido un tiempo negociando y hablando y esperando a ver si me llegaba la propuesta y no he dudado en renovar. Bueno, ha sido un año duro porque es la primera vez que me lesiono y han sido dos seguidas, dos roturas y bueno, y al final acabar como acabamos, pero eso, lo que te decía, con más ganas que nunca. Estals ha vestit la segona equipació del club, de color groc fluorescent, amb detalls negres, mentre que les noves incorporacions, Sergio Montero i Sergi Puig, han lluït la primera equipació i la roba de porter respectivament. Des del club asseguren que les samarretes han estat un punt d'unió amb l'afició perquè ha estat la mateixa qui les ha escollit. De fet, és la primera vegada a la història que això succeeix. I volem cada vegada que participi més el soci. No és només un missatge, sinó que intentem que qualsevol cosa que passi en el club ell sigui el protagonista. Ha estat protagonista de la bogeria arlequinada, del clip de la campanya i ara de la samarreta, no? La meva arlequinada, aquest serà una mica el signe. De moment, però, queda per escollir encara quina serà la tercera equipació d'aquesta temporada. Els tres jugadors han estat acompanyats per futbolistes del primer equip femení, del futbol base i del CES inclusiu a la nova Creu Alta, mostrant una imatge de germanor i de futur. Demà es duran a terme les proves mèdiques al primer planter masculí, que coneixerà a més el calendari de la Lliga, desvetllat per sorteig a 1:15.